Benvinguts a la finestra i molt bon divendres. Ja hi tornem a ser per parlar de l'actualitat de la comarca i explicar-vos què s'hi cou. Ja fa gairebé un any que va canviar la pandèmia, la rutina de moltes persones, sobretot i especialment a nivell laboral. Per moltes persones, per molts garrotxins, la seva jornada ha passat a desenvolupar-se des de fa uns mesos davant d'una pantalla, precisament del teletreball i de com s'hi ha adaptat una de les empreses més importants de casa nostra. En parlarem avui amb la directora corporativa de Recursos Humans i Prevenció de Riscos Laborals de Noel. És la Mònica Vidal. Benvinguda, molt bones i gràcies per atendre'ns, Mònica. Hola. Volem saber de quina manera s'ha adaptat a la vostra empresa a tota aquesta situació. Primerament, en aquests moments, quina proporció, quin percentatge de treballadors teniu fent teletreball? Doncs mira, els primers mesos de la pandèmia, quasi el 100% de la plantilla dels departaments centrals, és a dir, que no eren de producció, oficines i departaments tècnics, estaven fent teletreball. Estem parlant aproximadament d'unes 230 persones. Actualment tots estem incorporats, però seguim combinant el teletreball amb la presència a les oficines de manera intermitent. En certa manera, tot el teletreball es va haver d'implantar o accelerar, si més no, a marxes forçades. Estava preparada una empresa com Noel per fer-ho d'un dia per l'altre, pràcticament? Doncs mira, no vam saber que estàvem preparats fins que ens hi vam trobar. Quasi bé en dos dies, el departament de TIC va habilitar 230 llocs de treball a distància i va subministrar tots els recursos i totes les eines necessàries perquè es pogués treballar quasi bé sense que es notés el canvi de modalitat. Per una altra banda, tot el que van ser els directius i les persones responsables dels departaments van haver de modificar les seves metodologies per poder dirigir els departaments i coordinar equips que abans els tenien al davant, doncs, a la distància. I ara que ja fa gairebé un any de tota aquesta implantació, diries que ha anat evolucionant, com deies abans, es combina la presencialitat amb la feina des de casa, no? Sí, de fet, el que sí que està clar és que s'ha vist que coses que abans eren impensables ara es poden implantar. Jo em poso un exemple molt, molt senzill. L'altre dia vaig estar fent una reunió amb 25 directors de recursos humans del mateix sector que el nostre, és a dir, de la indústria alimentària, i l'estaven fent tots des dels nostres llocs de treball. Vam perdre una hora i mitja, vam dedicar una hora i mitja a fer aquesta reunió quan un altre moment haguéssim anat a Barcelona i segurament haguéssim perdut tot el dia. Per tant, jo crec que hi ha coses que abans eren impensables que ara es veuen amb molta normalitat. Ens ha obligat a ser més organitzats, a optimitzar molt més el temps de les reunions, a respectar l'hora d'inici i l'hora d'acabament de les reunions i, sobretot, el que et deia al principi, s'ha reduït moltíssim la mobilitat. Jo crec que, a més, tots hem fet un màster en videoconferència i programes per poder utilitzar, eines per poder utilitzar en aquest sentit, perquè n'hi ha ni un munt. Tothom d'alguna manera l'està fent. De fet, Mònica, d'alguna manera les distàncies s'escurcen, com deies, pel que fa a les reunions, però també tothom ha hagut de fer un aprenentatge a tots nivells, no, suposo, de l'empresa. Sí, evidentment. Totes les situacions noves requereixen sortir de les àrees còmodes i acostumar el cos a una nova rutina, a una nova manera de treballar. A veure, jo crec que tot l'equip que formem part de Noel hem demostrat una predisposició i una capacitat de reacció i adaptació als canvis importants. I crec que això s'ha vist molt clar en el moment de la pandèmia en què hem hagut de canviar processos i formes de treballar, no perdent, lògicament, el dia a dia, perquè, com sabeu, no hem parat de treballar. Al contrari, vull dir, hem tingut més feina que mai i havíem de garantir el subministre. Per tant, diria que els departaments han treballat tant o més que si estiguessin treballant en presencial. Clar, vosaltres heu estat al sector alimentari un dels essencials i que ho continua sent, evidentment, però en els moments més durs de la pandèmia, dels que no només no vau parar, sinó que vau haver d'accelerar tota la maquinària. Exacte. Sí, sí, vam haver de garantir que tot el personal d'operacions, de fàbrica, tinguessin garantida la seva seguretat, poguessin treballar
pues, sense que el Covid fos una variable negativa i, per tant, que afectés en el dia a dia de les operacions. I, per tant, la gent de l'oficina, des de la distància, pues, donant suport a totes les operacions que es feien des de planta. Clar, treballar des de casa també requereix, diríem, una infraestructura. La majoria de gent, la majoria de personal ja disposava d'aquests mínims per fer teletreball o també hi ha hagut una adaptació i una inversió també en aquest sentit? Hi ha hagut, sense cap mena de dubte, una inversió per part de l'empresa. Tal com et deia, en 2 dies el departament de TIC va haver-se de mobilitzar, habilitar 230 llocs de treball, quasi bé com van habilitar, no els hi va ser fàcil. Ho van fer d'una manera, jo crec que no hagués imaginat mai que ho haguessin pogut fer d'una manera tan professional i tan ràpida, i evidentment l'empresa en tot moment va facilitar totes les eines necessàries perquè els empleats poguessin treballar des de casa amb la major comoditat, amb la menys distorsió possible. En els últims mesos hem vist com el teletreball ha canviat moltes vides, facilita la conciliació per una banda, però per l'altra també pot tenir altres efectes, com el fet de passar més hores de davant de la pantalla o fins i tot algun problema de salut. Penseu o heu anat veient que hi ha d'haver un mètode per fer això perquè sigui, doncs, sa i compatible el teletreball amb una bona productivitat i un bon estat d'ànim? Bé, jo crec que això de generalitzar és una mica complicat, perquè depèn de la persona, depèn del rol que té la persona, depèn de la situació de la persona. No és el mateix fer teletreball a l'inici de la pandèmia, que estava passant amb nens, amb els nens a casa, o disposar d'un espai totalment aïllat per poder concentrar-te i poder estar treballant a casa mateix. No és el mateix tenir-lo que no tenir-lo. Efectes negatius, evidentment, com tot, el fet que a l'inici facis una cosa que no havies fet mai amb unes condicions que abans no t'hi havies trobat fa que sigui complicat. Llavors, en aquest sentit, des de Noel sí que intentàvem i vam facilitar en tot moment eines i, d'alguna manera, bones pràctiques perquè tots els companys poguessin tenir els consells i les recomanacions necessàries per poder facilitar aquesta nova manera de treballar. Quines són, a grans trets, aquestes bones pràctiques? Doncs mira, el primer de tot és que s'ha de fer la mateixa rutina com si anessis a treballar presencialment a la feina. El que passa és que en lloc de sortir de casa te'n vas cap al despatx o cap a la zona habilitada que tens per treballar. És important que t'organitzis el dia a dia, és a dir, és important que mantinguis el contacte o bé amb els companys o bé amb el responsable del departament a l'inici de la teva jornada i que cap al final de la teva jornada tanquis i, per tant, també facis algun contacte amb algun membre de l'equip o bé també amb el teu responsable. És molt important per no dispersar-se, intentar organitzar-se de tal manera que tinguis uns objectius que aquell dia vols acomplir i al final del dia revisis si els has pogut acomplir i si no els has pogut acomplir, què ho ha causat, no? I sobretot fer les pauses, que això és important, i plegar a la mateixa hora que plegaries com si estiguessis treballant a l'oficina o com si estiguessis treballant presencialment. Penses que en el vostre cas, de Noel, d'una empresa que dona feina a tantes persones, com dius, a més de 200 en aquest moment teletreballant, ha arribat per quedar-se aquest sistema? Doncs diria que sí. És a dir, el nostre objectiu és instaurar teletreballar almenys un cop a la setmana. Permet poder tenir aquest espai de reflexió que segurament et permet poder avançar moltes més tasques de les que potser podries avançar en alguns rols doncs amb el dia a dia a l'oficina i, per tant, permet, sense cap mena de dubte, poder conciliar la vida laboral i familiar. No oblidem que, al ser una empresa tan gran, nosaltres tenim companys que estan venint a treballar des de molts indrets de Girona o fins i tot de Barcelona. Això, evidentment, és una manera d'optimitzar el seu rendiment, la seva aportació, la seva feina i d'obrir la porta a que pugui haver-hi doncs, personal que no estigui vivint habitualment a la comarca podent treballar en determinats llocs de treball a la companyia. Coses molt concretes, no? Per exemple, els comercials. Evidentment, hi ha molt pocs comercials que puguin ser de la comarca. No, nosaltres ja no contemplem que els comercials estiguin, quan no viatgen, presencialment treballant aquí, perquè ja la manera com estan treballant és molt,
és molt directe a través de videoconferència. I clar, també aquella presència i aquell contacte amb el mercat internacional i fins i tot amb altres empreses i proveïdors que estan a molts quilòmetres d'aquí, no? Això també s'ha escurçat. Sense cap mena de dubte. Mai havíem tingut tan a prop la gent que està treballant, per exemple, a Londres o la gent que està treballant a Sevilla. Crec que tenim, no des del departament, sinó des dels departaments de suport, com poden ser el Departament de Recursos Humans, el Departament d'Administració o el Departament de TIC, no hem tingut mai tan a la vora aquests companys. L'altre dia estàvem fent un taller amb diferents àrees de diferents departaments i estàvem tenint relació gent que està treballant a l'oficina, gent que està treballant a casa, gent que està a Londres i gent que està a Sevilla. I teníem tots la sensació que estàvem tots al mateix lloc. Jo crec que això, sense haver tingut aquesta experiència prèvia, aquesta sensació, perquè al final estem parlant de sensacions, no de realitats, perquè la realitat és la mateixa ara que abans, però aquesta sensació no la tindríem. Doncs Mònica Vidal, directora corporativa i de Recursos Humans i de Prevenció de Riscos Laborals de Nuel, gràcies per apropar-nos a la vostra realitat i a aquests nous horitzons que està obrint el teletreball a les empreses de casa nostra i fins la propera. Que vagi molt bé, gràcies. A vosaltres, gràcies. A reveure.